Aquesta imatge pertany a una núvia berber que espera casar-se i aquí ningú pot veure la cara abans que el nuvi. És la fotografia guanyadora del tercer premi de retrats en l'entorn del World Press Photo d'enguany i obra d'aquest barceloní, l'única foto catalana guardonada. Jo fa molt poc que he començat i això ha sigut com una gran onada, no?, que t'agafa, però bueno, jo crec que després dels primers dies d'emoció i alegria, doncs tornar al meu camí de formigueta i anar aprenent i anar corregint i anar millorant. La que és una de les mostres de fotoperiodisme més importants del món compta amb 129 fotografies més, triades entre prop de 99.000 instantànies enviades des de tots els països del món. Aquesta, per exemple, mostra un grup d'immigrants africans que busquen cobertura amb els seus telèfons per contactar amb familiars. Captar aquest moment li ha costat al seu autor, l'americà John Stanmeyer, el primer premi de foto individual contemporània. Però més enllà de mostrar realitats extremes, el certamen de foto vol apropar al públic situacions de la vida. El retrat d'aquesta noia de 16 anys amb obesitat pot ser un exemple per qui pateix la malaltia. El meu objectiu amb aquest projecte és fer un retrat intimista dels nois i noies que hi ha darrere aquesta problemàtica i ampliar la mirada perquè deixi de ser un tabú. Ara fa 10 anys que el World Press Photo se celebra a Barcelona i l'acollida durant aquest temps ha estat immillorable gràcies a l'augment progressió de públic a qui arriben realitats que no es veuen a les notícies. La fotografia documental és una fotografia que ens informa, que interroga, que ens emociona i que és una gran via d'informació per obrir els ulls, per tenir visions alternatives, no?, de la realitat que ens envolta. Per tercer any consecutiu s'han atorgat guardons en categoria multimèdia. El tercer premi ha estat pel curtmetratge Calcio Storico, d'autoria catalana.